dic Sifu Daniel López. Espera, que busco. Enfocant el que és la classe d'una manera bastant física i aeròbica, però sense descuidar el que són els conceptes tradicionals. I sempre enfocant-la en el que és el respecte, companyerisme i sobretot una bona actitud a l'hora d'entrenar i extrapolant tot això que aprens al Kung Fu d'una manera que et faci servei a la teva vida. O sigui, la meva manera d'enfocar el Kung Fu, tal com el vaig aprendre del meu mestre, és enfocar el Kung Fu no només per de baralla, sinó deixant una mica per el que és de baralla i aplicant-lo a la vida. A l'esforç, l'entrenament i tota aquesta sincronització i aquesta capacitat que et dona tant físicament com mentalment aplicar-la a la teva vida. I això és el que jo tracto una miqueta de transmetre als meus alumnes. Treballar tradicional, treballar el respecte, treballar el companyerisme i treballar l'actitud. ¡Vamos!